El Balaguer augmenta la distància respecte als seus perseguidors. El partit ajornat per la mort de Yeray Darias davant del Lleida B va caure del costat visitant per 0-2. I això implica que amb el calendari ja normalitzat, els de Jordi Cortés augmenten fins a 4 punts la distància amb el segon, que és el Sant Boià. El Balaguer és més líder després de guanyar ahir al filial del Lleida en el partit ajornat corresponent a la 16a jornada de Lliga i que en el seu moment es va acordar no disputar per la mort dies abans de Yeray Darias. Els vermells, ahir de groc, van ser superiors i van mostrar molt més ofici, com correspon també al seu grau de veterania. A més, el matx es va posar de cara ben aviat per al Balaguer, ja que al minut 2 Adrià va obrir la llauna amb el primer gol i això els va permetre jugar amb tranquil·litat. Els blaus van tenir alguna ocasió, especialment a botes de Doncel, però les millors i les més encertades per al Balaguer, que tornaria a marcar a l'inici de la segona part després d'avisar també en diverses ocasions. He vist un partit d'homes contra criatures. Segurament no hem sapigut transmetre el missatge de lo que tocava aquest partit i de lo que faria el Balaguer. Vam parlar de fer un partit igualat i al minut 70, a veure si del 70 al 90 podíem ser millors. Penso que del 70 al 90 hem sigut millors, però clar, amb 0-2. I s'han fet el que tocava. 15 minuts forts a cada part, te fica 0-1, te fica 0-2, i a gestionar el partit, i amb això són uns mestres i ho han fet molt bé. Ens ha sortit bé perquè a més hem tingut la fortuna de marcar a l'inici de la primera part, hem jugat més administrant a l'expectativa, administrant aquest marcador, i la fortuna també de marcar, fortuna i encert, de marcar a l'inici de la segona part. Penso que l'inici de la segona part pot ser el tram més obert de partit, que nosaltres hem fet fins i tot els dos pals aquells i dins de tot jo penso que ens anem contents perquè són 3 punts, un dimecres que era molt complicat per nosaltres per la situació de número de jugadors, baixes, lesions, el Miqui amb el tema del naixement de la criatura i tot plegat, venir aquí i deixar la porteria a 0 davant d'un bon rival, penso que té molt mèrit. El Lleida B amb aquesta derrota és 11è a la classificació i el proper cap de setmana descansa, ja que li tocaria jugar amb el retirat Jesús i Maria. El Balaguer, en canvi, sí que tindrà partit al camp del Vila-seca.